Benvingudes i benvinguts a La Maraldina, el podcast dedicat a aspectes poc coneguts o poc investigats de l'obra de l'escriptora Mercè Rodoreda. Ens fa moltíssima il·lusió començar una nova temporada del nostre podcast. Són ja 3 les temporades en les quals ens heu acompanyat i volem iniciar aquesta tercera temporada amb un capítol molt especial. Ens l'heu demanat alguna vegada i sospitem que us agradarà molt. La veritat és que en tenim moltes ganes. Es tracta d'un recorregut per la torre de la novel·la Mirall trencat. En quin edifici, segons ella mateixa, es va inspirar Rodoreda per traçar la torre de Sant Gervasi? Quins elements la composen? Quins detalls i quins símbols la caracteritzen? Tot això en el nostre capítol d'avui. Abans de començar, però, novetats. Aquesta temporada inaugurem una nova pàgina web, lamaraldina.cat. L'hem dissenyat conjuntament amb la Marta López. També us volem dir que, com sempre, ens podeu trobar al YouTube, al podcast La Maraldina, i a les xarxes, a Twitter, a Blue Sky, a Instagram, i ens faria moltíssima il·lusió que ens seguíssiu. I ara sí, sense més, entrem a una torre de Sant Gervasi. La Maraldina és una muntanya amb un pou. De dintre seu se'n treu pols vermella i aquesta pols, barrejada amb aigua, serveix per pintar les cases del poble. Totes les cases del poble són de color rosa. Totes, menys la del senyor. A la Maraldina, el vent hi bufa amb molta força. La Maraldina és una muntanya on s'hi va a somiar. El jardí dels Valldaura, de Mirall trencat, és corregit i augmentat al parc abandonat del Marquès de Can Brusi. Entrava amb el meu avi per una porteta i la impressió que em feia és la que he posat en el jardí dels Valldaura. El parc anava des de la plaça Molina fins al que ara és General Mitre. Aleshores, el carrer de Balmes era una riera. Era un altre món. Aquestes són paraules de Mercè Rodoreda per explicar quin era el jardí i l'edifici que li havia servit d'inspiració per aixecar la casa on passa gairebé tot Mirall trencat. Es tractava del jardí i de la torre de Can Brusi. En concret, aquestes paraules que hem llegit les va dir l'estiu de l'any 1975 en una entrevista que li va concedir al periodista Lluís Bonada. En aquells moments, Mercè Rodoreda estava una mica fent la promoció d'aquesta novel·la que acabava de publicar, que acabava de treure al mercat, i, per tant, hi va haver diverses entrevistes aquell estiu de l'any 1975. De fet, ja ho havia dit en el pròleg de la novel·la. Aquell parc o jardí queia a l'altra banda de la riera de Sant Gervasi de Cassoles i es veia des del darrere, des de la banda de darrere del casal Gurguí on ella vivia. Deia: aquest parc és el parc de la Torre dels Valldaura, el jardí de tots els jardins. L'entrevista a Lluís Bonada no va ser l'única, com us deia abans, en la qual va parlar d'aquest jardí o d'aquest parc de la casa de Can Brusi, d'un marquès. A Baltasar Porcel, justament, que va ser l'escriptor que li va fer la primera entrevista l'any 1965, doncs la va tornar a entrevistar a Mercè Rodoreda justament pel llançament de Mirall trencat, i ella li va explicar que se'n recordava molt de l'època de quan era petita i veia des de casa seva aquest parc, aquest jardí enorme.
deia que estava a l'altra banda, no?, del que ara és el carrer Balmes, i que es veia des del finestral, justament del menjador del casal Gurguí, i que era un finestral, ho deia ella, que tenia vidres rectangulars i quadrats, i des d'allà veia el jardí immens, amb un cert aire així abandonat i amb arbres que eren gegantins. Segons li va explicar a Porcel, es veu que quan era petita, a més d'anar-hi amb el seu avi, que és el que li havia explicat a Lluís Bonada, també hi anava a llançar pedres. Mercè Rodoreda llançant pedres. Doncs sí, perquè es veu que tenia cucs de seda i necessitava fulles de morera, i en aquest parc de Can Brusi n'hi havia moltes i ella anava a tirar pedres per aconseguir fulles. I li agradava especialment al jardí, segons va confessar en aquestes entrevistes, doncs les nits de lluna, perquè es veu que la massa d'arbres es veia irregular, fosca, com tocada per una llum fluorescent, la llum de la lluna. I recordava també que hi havia molts rossinyols. I atenció, perquè aquesta dada és important, deia que les nits d'estiu se sentien els crits dels paons. Per tant, els anys que Mercè Rodoreda es va dedicar a escriure Mirall trencat, tenia, segons ella, com a referència aquesta torre i aquest jardí, propietat d'una de les famílies d'impressors més importants de Barcelona. La mansió i el jardí de Can Brusi ja no hi són. Els van tirar a terra als anys 60, com també van tirar a terra el casal Gurguí, em sembla que és l'any 62, però d'aquella gran torre n'han quedat unes fotografies que ens ajuden a saber com era i també se'n conserven plànols amb les últimes reformes. Inicialment es veu que la família Brusi, que era la propietària, com tothom sap, del Diari de Barcelona, el diari degà de la nostra ciutat, vivia al casc antic de Barcelona, al carrer Llibreteria, que era en aquells moments, i des de fa molts i molts anys, el Fleet Street de Barcelona, és a dir, el carrer on s'hi havien posat les primeres impremtes. Però resulta que el patriarca de la família, Antoni Brusi i Miravent, l'any 1821 va agafar una malaltia, hi havia epidèmia de febre groga a la ciutat de Barcelona i malauradament va morir. Doncs bé, la seva dona, Eulàlia Ferrer, va decidir traslladar-se amb tota la família a prop de la serra de Collserola, a terrenys que estiguessin una mica més airejats, que fossin una mica més saludables i que no estiguessin a dintre del casc antic de la ciutat. I per tant va comprar uns terrenys i va fer-se construir una torre a el que llavors encara no era Barcelona, que era Sant Gervasi. Aquella mansió, la mansió de Can Brusi, va patir diverses reformes, o sigui, quan hi van anar a viure això a començaments mitjans del segle XIX, no és la mateixa mansió que després va veure Rodoreda. Però la que estava en peu quan Rodoreda hi anava a tirar pedres en l'època de la seva infantesa, l'havia aixecat un dels millors arquitectes de Barcelona, que es deia August Font i Carreras, l'any 1907. Era el mateix arquitecte que havia fet el restaurant Maison Doré a la plaça de Catalunya, que és on avui mateix hi ha el Corte Inglés, i també aquell arquitecte, August Font, havia traçat la façana neogòtica de la Catedral de Barcelona i el Palau de les Heures, que és allà a la zona alta de la ciutat, entre molts altres edificis. Per tant, aquella casa que va inspirar, segons deia ella mateixa, a Rodoreda, era una casa perfecta per un marquès, perquè l'any 1875 el fill d'aquest patriarca que havia mort a causa de l'epidèmia de febre groga, Antoni Brusi Ferrer va obtenir el títol de marquès. Per internet es poden trobar
aquestes fotografies, perquè ja us he dit que la casa la van tirar a terra, les fotografies de Can Brusi, que valen molt la pena de veure-les. Era d'estil modernista, amb la façana de color clar. Tenia 2 grans torratxes i, a més, era de 3 pisos d'alçada. I els que hagueu llegit Mirall trencat ja hi reconeixereu l'estructura de la mateixa casa que surt al Parc dels Valldaura. En aquell moment, a Can Brusi, del parc, també tenim els planells. Tenim els planells perquè quan a començaments del segle XX es va fer l'última reforma signada justament per August Font, doncs hi havia els dibuixos no només de la casa, això amb les torratxes i els 3 pisos i l'entrada, sinó també tot el parc. I mostren que hi havia una bassa i també un camí arbrat que anava de la confluència del carrer Alfons XII amb el carrer Piera, on hi havia l'entrada principal, fins a la portalada mateixa de la torre. I això és el que a Rodoreda va inspirar-li aquest gran espai que mobilitza els personatges del llibre, de la novel·la de Mirall trencat. Però el que ens interessa especialment ara és com l'escriptora va traslladar aquesta casa dels seus records, d'aquest jardí tan inspirador, a la seva obra. La Torre de Sant Gervasi apareix per primer cop a Mirall trencat al capítol 4. Hem de pensar que Salvador de Valldaura i Teresa Goday, 2 dels personatges més importants, per no dir els grans protagonistes de Mirall trencat, ja s'han casat i han anat a fer el viatge de noces a Vilafranca. Quan tornen a Barcelona, Salvador de Valldaura s'adona que la seva dona, la Teresa, està una mica trista. I suposa que està trista perquè pensa que se n'haurà d'anar de viatge amb Valldaura a viure a París i haurà d'allunyar-se de Barcelona i això li genera, una mica d'angúnia, no? És aleshores que Valldaura decideix d'anar a veure l'administrador, Josep Fontanills, perquè li busqui una torre. I li diu que si la Teresa no s'acostuma a París, que té pensat de deixar la carrera de diplomàtic, que és la seva carrera, la seva feina, i establir-se a la ciutat de Barcelona només fent-se càrrec de les seves propietats, que efectivament és el que passa. Viuen un temps a París, però ràpidament tornen. I així és que Fontanills, l'administrador, li parla d'una torre a la part alta de Sant Gervasi de Cassoles, amb un jardí molt gran que a la part del final de tot es convertia en un bosc. Es veu, diu Fontanills, que havia sigut d'un marquès, el marquès de Castelljussà. Però com és el primer cop que Teresa Goday, en aquest cas Teresa Valldaura, veu la casa i el jardí? Quina és la seva reacció? Quina és la seva impressió? Doncs aquesta. Pocs dies abans d'anar a París, Valldaura dugué la Teresa a veure la torre. Fontanills els acompanyà. Així que baixaren del cotxe, la Teresa es quedà tan parada que només tingué esma de dir: «Déu meu, sembla un castell!» Al peu del reixat començava un caminal molt ample, amb castanyers a banda i banda. Al fons, alta de 3 pisos, amb 2 torratxes i totes les teulades de rajoleta verda, coberta d'heura, amb les fulles que ja s'anaven tornant vermelles, la casa es retallava sobre el cel de tardor. Feia vent, i els 3 graons que pujaven fins a l'entrada estaven mig colgats de fulles. A un costat, tocant a la porta, hi havia 2 gerres grosses, vernissades, plenes de terra i uns quants testos amb plantes mortes. Valldaura
Aixecà el bastó i, assenyalant la terrassa aguantada per 4 columnes de marbre rosa que protegia el cancell, digué: «La faré cobrir de vidres i a l'hivern hi podrem prendre el sol». Fontanills ficà la clau al pany i forcejà una estona. «Tot està rovellat, senyor Valldaura, però ja ho anirem adobant». El vestíbul, de tan gran, semblava una sala de ball. I a la banda esquerra, una escala d'un sol ram, amb una barana de ferro forjat, pujava en corba fins al primer pis. Anaren resseguint totes les habitacions. Hi havia paret amb tires de paper desenganxades i la pudor d'humitat ofegava. A les torratxes s'hi anava des del tercer pis per unes escales molt estretes de graons alts. En el primer replà hi havia una porteta que donava a la teulada. Fontanills obrí. «Volen mirar a fora?» La Teresa feu un crit. «Tanqui, que em fa por». Fixem-nos que ja en aquest primer recorregut que Teresa fa per la Torre de Sant Gervasi s'hi anticipen algunes de les coses que aniran apareixent a la trama de Mirall trencat. Com hem vist, la casa té a la seva entrada un passeig molt ample de castanyers. El timbre, a la portalada que hi ha al començament de tot, té forma de lleó daurat. Quan al llarg de la novel·la algú truqui aquest timbre, una de les nombroses serventes de la casa, perquè n'hi ha moltíssimes de serventes, haurà de sortir i haurà de fer el camí de castanyers per anar a obrir. I de vegades qui truca són nens que per jugar hi fan anar les serventes i ells després corren i s'amaguen. Hi ha més coses en aquesta torre i en aquest jardí. Hi ha, per exemple, una pèrgola amb glicines, que sol estar tota voltada d'abelles. Fixeu-vos gairebé aquest matrimoni de les glicines i de les abelles que sortirà també en una altra de les novel·les més boniques i al mateix temps més corprenedores de Mercè Rodoreda, que és La mort i la primavera. I és aquí, en aquesta pèrgola que té glicines i que està voltada d'abelles, que té lloc una conversa una mica intrigant entre Teresa i l'Eulàlia. En aquesta torre també hi ha la caseta dels safarejos, on al llarg de la història anem veient com les nombroses serventes de la casa es ruixen amb aigua a l'estiu. Per aquí passen tantes generacions de serventes. La història de la família dura 3 generacions, però anem veient com totes les noies van canviant. Però si hi ha una cosa, en el jardí de la Torre dels Valldaura, un element que el caracteritza molt és una gàbia molt grossa, al mig de l'espessor dels arbres, que tanca, a dintre d'aquesta gàbia, hi ha tancats tot de faisans, paons i gallines de Guinea. La gàbia, diu el narrador de la història, que és una tercera persona, diu que tenia forma de carbassa i una bola daurada a dalt de tot. I allà és on Salvador Valldaura i du la seva filla Sofia perquè miri les aus, i és on Teresa, si pogués, les deixaria lliures. Els paons al capvespre feien uns crits esgarrifosos que se sentien des de tot arreu. Les gallines de Guinea estaven ajocades, amb els becs entreoberts, i quan s'hi acostà, s'aixecaren totes alhora. Un faisà, enfilat a l'arbre mort que hi havia clavat al mig de la gàbia, la mirava amb un ull. Obrí la portella i entrà a dins. Petits, s'acostà al faisà de la branca, que no s'havia mogut, i li estirà una ploma de la cua. L'ocell ni es bellugà. Potser estava malalt. L'aigua de l'abeurador era molt tèrbola,
Hauria de dir-ho a la Mundeta i renyar-la. Era la més jove de les minyones i es cuidava de les bèsties. Que uns ocells tan preciosos hagin de beure aigua bruta. Les gallines de Guinea s'havien apilotat a un racó, fosques, amb taques clares a les plomes, amb els caps petitons. Tenia ganes de deixar la gàbia oberta. Aquelles bèsties serien més felices si poguessin córrer per sota els arbres. Els paons, suposo que hi ha moltíssima gent ho sap, però són un dels símbols de mirall trencat, aquestes plomes que Teresa arrenca de la cua de les bèsties. Doncs no hem d'oblidar que ella, a dintre de casa, té un gerro amb plomes de paó al seu costat. I si sabeu una mica de mitologia, segurament recordareu que les plomes de paó amb aquell ull a l'extrem de la ploma és un símbol de la divinitat d'Hera, de Juno en la mitologia romana. Era com a la matriarca, i aquí tenim a Teresa Valldaura com la matriarca d'aquesta família. El Jardí dels Valldaura és, d'entrada, un lloc amb molta vida. Ja ho hem anat veient, i tota la família s'hi mou, no? Si bé és veritat que sí que a la part final el jardí es va convertint en un bosc, i sempre que sentim que en una narració tradicional, o habitualment, en qualsevol narració, sobretot en els contes infantils, però que no són tan infantils, són tradicionals més aviat, però també en moltes altres històries, el bosc és una formulació de l'inconscient, com també passa de vegades amb l'oceà o amb el desert. És el lloc on els personatges van a trobar-se d'alguna manera amb la seva ombra, amb la seva part fosca. No? I, per tant, aquesta banda de jardí dels Valldaura, que s'anava convertint en la seva part final en un bosc, i que, a més, hi ha aquestes bèsties, no?, que fan aquests crits, aquests ocells, que ens remeten també a un món exòtic i que Salvador de Valldaura tenia tantes ganes de cuidar i que després, quan ja mor, ja desapareixen, no? Però d'alguna manera queden sempre amb el testimoni de les plomes allà al costat de Teresa Valldaura. Doncs us deia això, que és un jardí que té molta vida d'entrada, aparentment, no? Hi ha totes les minyones i les serventes que es ruixen a l'estiu, la família té converses allà amb els seus amics sota de les glicines, però a poc també va esdevenint un lloc de mort aquest jardí. Ho sabem, on moren els nens que hi juguen. I en aquest sentit és importantíssima la bassa de 7 pams de fondària amb aigua verda, que gairebé és negra i que està tota plena de capgrossos. No explicarem, no recordarem què és el que passa, per si teniu ganes de rellegir-la, que així us deixem la part final una mica sense descobrir. I també és important, direm, que l'arbre que queda singularitzat en el jardí és un llorer que hi ha al costat del pou. A partir d'un moment, al peu del llorer hi haurà una llosa amb un nom. I no us dic el què, per si us fem ganes de tornar a llegir Mirall trencat. Ara, sí que us diré una cosa. A mi em va agradar molt, per exemple, la precisió amb la que es descriuen els 3 cedres altíssims del Líban, que diu que porten molta sort, no? I que la Teresa de Valldaura els tocava. A mi una de les coses que més m'agrada de la novel·la és, sí, aquest personatge de Teresa, però com necessita tocar totes les coses. El món tangible
és molt important per Rodoreda, juntament amb tots els objectes que surten, no? Aquella joia de valor, aquell armari japonès que s'havia quedat, no? Després d'estar casada amb el senyor Nicolau. Hi ha molts arbres, ja us deia, no? Això, els cedres altíssims que porten sort, els castanyers, però sí que és veritat que el llorer és el que més es recorda. Hi ha un moment del començament de la novel·la que hi ha una tempesta molt, molt forta i fins i tot tant les senyores de la casa com també les minyones tenen molta por i un llamp ve a partir la branca mare d'aquest llorer. Que clar, si pensem una mica, sabrem que està lligat al mite d'Apolo i Dafne, el mite, com no pot ser d'una altra manera, de Laura. Diu el text: el llorer, amb les branques que el vent feia gemegar, era més fosc, ple de braços, ple de veus, amb una esgarrifança de llum a cada fulla. De la soca, si la rascava amb una pedra cantelluda, en sortia suc a poc. Digué baixet: les fulles de llorer ens miren. I en Ramon li pessigà el clatell: no comencis a dir coses estranyes. La qui deia això, que les fulles del llorer ens miren, era la Maria, que per sempre en aquesta història estarà lligada a aquest llorer, però no només al llorer, estarà lligada a tota la casa. I cap a la part final de la novel·la sentirem en viva veu la Maria, perquè recordem-ho que Mirall trencat és una novel·la que està dita en tercera persona, però hi ha moments, i un d'aquests dels més importants és la veu de Maria, és impressionant. Aquesta és la casa que Rodoreda va viure com una font d'inspiració per construir aquesta novel·la. I aquesta és la casa que plega tota una història que ens parla de secrets, del que vol dir realment deixar una herència, del que significa habitar una casa. La novel·la de Mirall trencat és inacabable, inabastable, i pensem a fer un episodi més també, per exemple, sobre la literatura que hi surt, perquè hi surten molts llibres. Alguns dels personatges de Mirall trencat són molt lectors i llegeixen obres de categoria. O també estaria molt bé dedicar un capítol a la música de Mirall trencat, perquè és una novel·la molt musical. Per ara, fins aquí el primer capítol dedicat a la torre de Mirall trencat. Si us hi animeu, podeu deixar-nos un comentari a les plataformes o bé a través de les nostres xarxes socials, que són Instagram, X i Blue Sky. Ens ha agradat moltíssim acompanyar-vos en aquest primer episodi de la tercera temporada de la Maraldina. N'hi hauran molts més i esperem que ens agradi molt, com sempre, descobrint coses, rellegint i degustant els textos de Mercè Rodoreda.
La Maraldina és una muntanya coberta de brugueres. El vent que hi bufa porta ànimes. A la Maraldina hi ha una cova. A dins de la cova s'hi pot viure una segona vida. La Maraldina, un viatge a l'univers menys conegut de Mercè Rodoreda.